Tot el procés que hem vist després de la posada en marxa de la reforma del mercat de treball encara ens dona més raons per fer la vaga general, perquè el país està en una situació de recessió econòmica pràcticament. En aquests moments s'estan destruint llocs de treball, s'estan destruint llocs de treball molt més intensament del que s'estaven destruint abans de la reforma del mercat de treball. Aquesta reforma del mercat de treball, per tant, no servirà per res, no servirà per crear ocupació per als joves. I, a més, tot el procés de retallades que hem patit, que estem patint i que encara sembla que patirem més en els propers dies, doncs anirà a crear més desocupació, a generar menys activitat i, per tant, doncs a que, finalment, la situació de la sortida a la crisi econòmica que tinguem doncs, estigui més pagada pels treballadors i les treballadores. I en aquest sentit, l'acte d'avui és extraordinàriament important, perquè més d'un miler d'associacions de tota mena i condició, junt amb els sindicats, que portem ja anys de lluita, anys d'un dia sí i un altre també, doncs, de mobilitzacions, avui ens reunim, ells especialment, per donar-nos recolzament amb aquest camí llarg que estem portant a terme els sindicats per acabar amb aquesta reforma del mercat de treball que no ens porta enlloc. Crec sincerament que si ens faltaven més suports, avui doncs redonim uns dies, aquests últims 15 dies, amb el que diferents col·lectius, des de juristes passant pel món de la cultura, doncs ens han estat donant recolzament, perquè avui ja és una realitat que la immensa majoria de la ciutadania sap que aquesta reforma del mercat de treball no ens porta enlloc, al contrari, generar desocupació, i que la continuïtat de les retallades doncs el que fan és retreure drets a les persones, és treure serveis als ciutadans i les ciutadanes i alhora generar més desocupació. Els barris nostres són els barris més afectats per la pobresa, són els barris més afectats per les retallades i són els barris més afectats per la pèrdua de qüestions socials i per les garanties socials en aquest país. I ara, a més, amb una reforma laboral, el que faria que els propis barris, les pròpies gent es quedessin a l'atur, més de les famílies que hi ha ara, moltes més persones, el que farien que la vida dintre dels barris es fos cada vegada més complicada. Per això volem un dia a tots els nostres veïns i veïnes dels barris de Catalunya i a totes les nostres federacions la participació en aquesta vaga que és necessària per aconseguir que els nostres barris tornin a recuperar la seva vida i la seva situació. Queremos dar soporte a esta huelga general convocada para el 29 próximo y respaldar a todas las organizaciones que han estado trabajando para que esta jornada cívica sea una muestra de unidad de todos los pueblos tanto de España como de Cataluña, para exigir la defensa de los derechos de los trabajadores y trabajadoras. Som una generació, sí, nini, per desgràcia som ninis. A l'altra banda, nosaltres volem reclamar ser l'autèntica generació nini, la que ni suda ni es conforma. No ens quedarem a casa de braços plegats, veiem com se'ns van lesionant els drets que han costat tant de temps d'aconseguir. Units, des de fa molt de temps que estem, no des d'ara, des del bon començament de les retallades, doncs aconseguirem aturar aquesta onada que ens està detraient drets un dia sí i un altre també. Per això el 29 hem de fer una vaga general exemplar, hem d'omplir els carrers per la nostra dignitat, per la dignitat dels nostres fills i dels nostres nets, perquè ningú mai no pugui dir que no hem sortit al carrer, que no hem lluitat per aturar aquesta onada. Gràcies.